La innovació el que persegueix és identificar noves formes de fer, noves idees que repercuteixin en termes de valor a un determinat grup de gent amb l'objectiu de resoldre un problema o d'aprofitar una oportunitat. Per tant, qualsevol àrea, i aquesta en concret, que el que persegueix és donar valor a un col·lectiu, és que sense innovació no vas enlloc. O sigui, si tu no innoves, estàs sempre donant el mateix valor, no modifiques la quantitat de valor que dones o com el fas o a qui el fas. La innovació permet canviar el què, el qui i el com de manera sistemàtica. Bé, jo crec que el primer de tot és, el que hem de fer és estar més observants del que estan fent d'altres. És a dir, avui en dia disposem d'un instrument, que és internet, que ens permet fer una exploració moltes vegades profunda sobre altres coses que estan fent a altres llocs del món. Per tant, no hi ha innovació sense exploració. El més barat que podem fer en termes d'innovació és com a mínim explorar, o sigui, com a mínim veure el que estan fent d'altres. La segona cosa és crear espais d'intercanvi a mercats, la paraula, el terme, l'expressió més general del terme, llocs en els quals, diguem, demanda i oferta, necessitats i respostes es puguin trobar. És a dir, és molt difícil avui que tu puguis fer-ho tot pel teu propi compte, és molt més fàcil que ho puguis fer amb algú altre que té unes determinades capacitats. Per tant, innovar és explorar, innovar és dinamitzar a través de la creació d'espais d'intercanvi. I per això jo m'hagués de quedar amb una cosa a fer, és definir un mecanisme de sintonia amb el públic al que vols dirigir-te. És a dir, la pregunta fonamental és a qui jo vull servir, el que li estic donant és realment de valor o no? Perquè si resulta que ho fas des de la convicció que és de valor, perquè històricament ho ha sigut i potser ara no ho és, o perquè mai ho has preguntat, t'estàs realment equivocant. Totalment, o sigui, de nou, tota organització que la seva funció sigui donar valor, la innovació té sentit perquè la innovació és noves formes de crear valor. O sigui, la innovació és renovar el valor o crear nou valor, que és el que a qui et dirigeixes està demanant. O sigui, una organització està per convertir recursos en resultats. En el cas d'una empresa privada serien resultats econòmics, per exemple, un benefici, en el cas d'una organització social és uns resultats socials. Però si resulta que tu no converteixes recursos en resultats, no estàs complint la teva funció. Per tant, qualsevol organització que crea valor, en aquest cas valor social, requereix de la innovació, perquè el món està canviant, perquè hi ha noves tecnologies que permeten fer coses noves, perquè apareixen noves necessitats. O sigui, el món no para i, per tant, el valor no és estàtic. El valor canvia i la innovació serveix per renovar la forma en què dones valor. Jo crec que en dues direccions. O sigui, una és fer més coses de més valor per la gent a la que ja es dirigeixen, o sigui, descobriment de noves problemàtiques o de resposta de noves oportunitats, o sigui, fer més coses pels, entre cometes, clients actuals, i l'altra és estendre a d'altres col·lectius el que ara estan fent. Jo crec que en aquest sentit és molt important la col·laboració i la coordinació. És a dir, avui en dia no pots anar sol, és a dir, no pots ser un radical lliure que fa la teva iniciativa, sinó que t'has de connectar amb d'altres per treure el màxim partit del teu esforç. Si resulta, jo què sé, que hi ha algú en un poble de Lleida que està fent una cosa que ha funcionat, és a dir, el que ha de fer és connectar-se amb un altre que ho pot aprofitar en un altre lloc del territori. La síntesi és, la innovació és crear valor i per la manera de fer-ho és a través de la col·laboració. És a dir, ajuntar persones, organitzacions que tenen determinades capacitats. És un futur que nosaltres diem co, o sigui, que comença pel prefix co. Tot el que és co-creació, col·laboració, coordinació, co-innovació. No podrem avançar si no ens coordinem més estretament.